vespre i gràcies per haver vingut. Avui farem la tercera i última de les xerrades d'aquest cicle que es titula Últimes fronteres, la ciència del segle XXI, que ha estat organitzat per la càtedra Lluís Santaló d'Aplicacions de la Matemàtica de la Universitat de Girona i per la Casa de Cultura. Avui tenim amb nosaltres el doctor Enric Verdaguer. L'Enric, com els altres conferenciants, té un currículum molt dens, atapeït i impressionant. Per tant, qualsevol resum no li farà justícia. Deixeu-me dir, per tant, només que és doctor en Física per la Universitat Autònoma de Barcelona, és catedràtic de Física de la Universitat de Barcelona, ha fet estades de recerca en diverses universitats a l'estranger, a Cardiff, Chicago, Maryland, Cambridge i algun altre, probablement. Té més de 120 treballs de recerca publicats en revistes especialitzades de camps tan diversos com la gravitació clàssica, semiclàssica, quàntica, efectes quàntics en camps gravitacionals, univers primitiu, cosmologia en general, solitons en relativitat general, per tant ja veieu que una amplitud d'interessos molt gran. Va ser promotor de l'Institut de Ciències del Cosmos de la Universitat de Barcelona i va ser impulsor també i director del Centre Especial de Recerca de la Universitat de Barcelona en Astrofísica, Física de Partícules i Cosmologia. Bé, ell ens parlarà avui de les ones gravitacionals. Són unes pertorbacions, unes ondulacions en la curvatura de l'espai-temps. Són unes ones que tenen una naturalesa molt diferent de les que estem acostumats, les mecàniques o les electromagnètiques. La seva existència és una conseqüència única de la teoria de la relativitat, Einstein en general, però són molt difícils de detectar-les directament. Fins ara hi havia unes certes evidències, però l'evidència directa, la detecció directa és molt difícil perquè tenen una intensitat molt feble, estan provocades per tenir una mínima esperança de detecció, han d'estar provocades per objectes extremadament massius i accelerats i molt tensos, com forats negres, estrelles de neutrons, etc. I fins l'any 2016, i a propòsit d'això fem aquesta xerrada, doncs no es va anunciar i va aparèixer a la premsa generalista la notícia que per primer cop, utilitzant una tecnologia molt fina i molt puntera, es van detectar de manera directa aquestes zones gravitacionals. Aquesta notícia va sortir a la premsa i ens ha servit d'excusa per convidar l'Enric. Moltes gràcies per acceptar i endavant. Agrair a la càtedra de Lluís Santaló i en David en particular per convidar-nos a aquesta xerrada, que per mi és un plaer, perquè fa molts anys que s'estan buscant aquestes zones gravitacionals i finalment, després de molts anys, més de 40 anys de feina, s'han trobat. Bé, això és una data històrica per la física, és el 14 de setembre de l'any 2015, a les 10 hora anglesa, que aquí serien pràcticament a les 11 del matí, dos instruments en diferents llocs dels Estats Units van detectar un senyal que es va codificar com GW, que vol dir ona gravitacional, i la data, simplement, el 14 de setembre, el 09 del 2015. De manera que els dos instruments que van detectar això són dos aparells, dels que parlaré una mica més endavant, que tenen uns braços de 4 quilòmetres cada un. Hi ha dos braços que es troben, un a Hanford, de l'estat de Washington, l'altre a l'estat de Louisiana, Estats Units, estan separats per 3.000 quilòmetres de distància i simultàniament van detectar un senyal que va indicar que s'havia detectat les primeres ones gravitacionals. Bé, al febrer del 2016, fa uns mesos, finalment es va fer l'anunci que des David Ritz, que és el director del LIGO, LIGO és el laboratori, la Gabriela González, que era la portaveu, i aquí dos dels protagonistes principals. Bé, de fet,
Aquesta era la primera vegada que es detectaven ones gravitacionals. Però també era la primera vegada que es detecten, de fet, forats negres directament, i en particular la col·lisió i fusió de dos forats negres per donar un tercer forat negre. Per tant, en aquest sentit, la data és doblement històrica. Aquests dos protagonistes, hi ha un tercer, és Ronald Dirac, que va morir al maig passat. Aquests són les persones que van impulsar aquest tipus d'instrument per detectar ones gravitacionals. Són candidats al Premi Nobel, un d'ells ja no ho podrà tenir, segurament. No, segurament no, segur, perquè ja va morir i de fet no sabem si, perquè els últims anys diria a Escòcia amb demència senil i segurament no va ni saber que l'instrument que ell havia ideat i dissenyat finalment havia tingut èxit. Bé, és una data històrica que es podria comparar, si voleu, per exemple, amb una data també històrica, el 1610, Galileu va publicar un llibre que es deia Sidereus Nuntis, en llatí, escrit en llatí, on ell va fer les primeres observacions realment astronòmiques amb els primers telescopis que existien. En aquesta pàgina ell dona la imatge de les fases de Venus. Ell es va adonar que Venus tenia unes fases semblants a les fases de la Lluna. En aquest cas, l'emissor, diguem-ne, el que enviava el senyal perquè ell pogués detectar això eren les ones electromagnètiques, les que fem servir, la llum visible. L'instrument era un telescopi i un dels primers telescopis que van existir i la manera de publicació era aquest llibre escrit en llatí. Bé, la versió moderna d'això seria aquesta pàgina que surt a la revista de Physical Review, on es va anunciar aquest anunci, que hi ha els dos forats negres que col·lisionen. Aquest és el senyal que detecten les ones. Aquí s'explica la distància que es van acostant aquests dos forats negres. Aquí la velocitat que agafen, durant els últims segons, la velocitat passa de ser un terç de la velocitat de la llum a 6 desenes parts de la velocitat de la llum i finalment col·lisionen, donen un tercer forat negre. En aquest cas, el senyal no té res a veure amb ones electromagnètiques, són les ones gravitacionals, que, com ha dit el David, de fet són ones d'espai-temps, com comentaré més endavant. Bé, però darrere d'aquest descobriment, de fet, hi ha una persona, Albert Einstein, que 100 anys abans havia escrit unes equacions, que són les famoses equacions d'Einstein, que descriuen el que és la teoria de la relativitat general. Per tant, primer parlaré una mica de relativitat general, molt breument, però per tenir una idea una mica de què va. En aquest marc de relativitat general, què són els forats negres i, finalment, què són les ones gravitacionals. Bé, la teoria de la relativitat general té un precedent, que és la gravitació de Newton, la teoria de la gravitació universal de Newton, que havia formulat l'any 1687. Einstein, l'any 1905, havia desenvolupat la teoria de la relativitat especial. En aquesta teoria, en aquest marc, una de les teories fonamentals de la física que es coneixia en aquell moment, que era l'electromagnetisme, hi encaixava perfectament i es va adonar que s'havien de modificar les lleis de la mecànica de Newton per fer-les compatibles amb la relativitat especial. Bé, òbviament, la teoria de la gravitació de Newton no encaixava en la teoria i Einstein es va proposar modificar-la, veure com l'havia de poder descriure en forma relativista. Per tant, el seu objectiu era construir una teoria relativista de la gravitació. Això no va ser una tasca fàcil i això li va costar 10 anys dels anys més productius de la seva vida. El 1907 va postular el que s'anomena principi d'equivalència, que ell després va dir que havia sigut la idea més feliç de la seva vida.
Aquest principi, bàsicament, ens diu que un sistema de referència de caiguda lliure en un camp gravitatori no es pot distingir d'un sistema de referència inercial. Això és una cosa que avui dia ho sabem i ho veiem quan ens ensenyen els astrònoms que hi ha, els astronautes, perdó, que hi ha a l'estació espacial, que veiem que allà es mouen, estan orbitant la Terra i es mouen com si estessin en un espai on no hi ha gravetat, i ells, el que va dir Einstein és que per ells no poden fer cap experiment que els determini si estan en un camp gravitatori de la Terra o simplement es mou a velocitat constant a l'espai infinit sense gravetat. Aquesta idea li va, després de donar moltes voltes, etc., Einstein va veure, o es va donar, finalment, que la gravetat s'havia de descriure en un espai-temps corbat. La teoria de la relativitat d'Einstein, de la relativitat especial, és un espai que en diríem pla, és com un full de paper pla. Un espai corbat, imaginem la superfície d'una esfera. Una esfera és una superfície corbada. Doncs bé, ell es va adonar que potser la gravetat, que tenia aquest efecte de que sempre ens podíem posar en un sistema de referència en què l'eliminàvem, recorda la principi d'equivalència, doncs es podia descriure per les lleis de la gravetat. Bé, això és més aviat una transparència històrica, més que res perquè es vegi que Einstein és un gran treballador. Aquí, el 4 de novembre del 1915, ell ja tenia una idea bàsica. Va escriure aquestes equacions. A l'esquerra d'aquestes equacions no importa que ningú sàpiga què vol dir això, algú protesta, però el que diu és que aquí a l'esquerra hi ha una quantitat que dona idea de la curvatura de l'espai-temps i a la dreta és simplement una quantitat que dona idea de la distribució de matèria. Hi ha una constant G, que és la constant de gravitació de Newton, i C, que és la velocitat de la llum, són 300.000 km per segon. Doncs bé, aquestes equacions diuen que l'espai-temps es crea per una distribució de matèria. Bé, les equacions aquestes no són correctes. De fet, el 4 de novembre, després l'11 de novembre va fer un afegit, després el 18 de novembre va utilitzar les seves equacions per veure que el perihelio de Mercuri s'havia d'avançar. Això contradia el que la teoria de Newton prediu per com se'n mouen els planetes en un camp gravitatori. Bé, i finalment, la setmana següent va escriure les equacions en la forma final, en la forma correcta, que és, com veieu, és molt semblant a aquesta d'aquí, però aquestes, diguem-ne, no tenen contradiccions que tenien les altres equacions. De fet, les equacions tal com les va escriure ella, aquest és del paper original, de l'article original, que és molt semblant, i aquí tenim la R, que hem escrit abans, i després aquí el text, aquells tests que escriuen la distribució de matèria. El març del 1916 va publicar un article llarg on ja explicava tots els fonaments de la teoria de la relativitat general, que són fins avui dia la teoria que ens descriu la gravetat i que substitueix la teoria de Newton de la gravitació. No solament la teoria de Newton, sinó que en realitat la teoria de la gravetat és també la teoria de la relativitat general d'Einstein, és també la teoria de l'espai-temps. Bé, bàsicament el que diu la teoria és que una distribució de matèria corba l'espai-temps, matèria per dos, i que, a més, les partícules lliures segueixen les geodèsiques de l'espai-temps. Geodèsiques vol dir les línies més rectes possibles. Si posem en un full de paper i llancem pla sobre la taula, per exemple, llancem una bola, doncs la bola seguirà la línia recta. Això és el pla. Doncs bé, la línia més recta possible, un espai corbat, no és recta, diguem-ne, però és la línia que segueix aquest espai. Ara en veurem exemples. Va proposar tres proves.
un era l'abans del periodi, de Mercuri, que ja havia trobat, va veure que va proposar també que comprovar que els raigs del llum es desvien quan passen al voltant del Sol i, a més, que la llum canvia la freqüència quan es mou en un camp gravitatori. És a dir, la freqüència de la llum aquí baix, la freqüència de la llum allà dalt, canvia quan hi ha la llum allà dalt. I això són experiments que després s'han fet. Bé, l'any següent, el mateix any, 1916, ja molt ràpidament, Schwarzschild, un físic alemany, va trobar la primera solució exacta de les equacions d'Einstein. Les equacions d'Einstein són bastant complicades i trobar solucions exactes només es pot fer quan hi ha moltes simetries. Doncs bé, va trobar la solució exacta que representava simetria esfèrica, que volia dir la solució a l'exterior d'un objecte amb simetria esfèrica. Per exemple, podria ser la Terra, podria ser el Sol, etc. Bé, en aquell moment això no es va saber apreciar, però en realitat després, als anys 60, es va veure que aquesta solució que ell havia trobat també descriu el que és el primer forat negre possible, és a dir, el forat negre amb simetria esfèrica. El 1916, aquest mateix any, Einstein també va predir l'existència d'ones gravitacionals. En la seva teoria eren inevitables, ell va veure com s'havien de comportar, si bé també es va adonar que pràcticament seria impossible poder-les detectar. L'any 19, Eddington va fer expedicions per comprovar la desviació del raig de llum. Aquestes expedicions van ser positives i això va convertir Einstein en un home molt popular, perquè era una de les prediccions que hi havia fet. El 1922, el model, aquestes equacions d'Einstein es van utilitzar per primera vegada per descriure el model de Big Bang de l'univers, que és un model que ha tingut molt èxit. Bé, després, pràcticament, aquesta teoria es va, de certa manera, abandonar, perquè la física anava per uns altres camins, era l'època en què es va formular la mecànica quàntica, la física subnuclear, etc. I finalment, als anys 60 es va tornar a recuperar l'interès, perquè en aquell moment hi havia ja objectes que els astrònoms observaven que ja necessitaven descriure que la relativitat general era necessària per descriure'ls de manera correcta. Bé, al 63, Kerr va descobrir una solució que és un forat negre. De fet, després es va veure que era el forat negre més general possible, que és un forat negre que té moment angular, és a dir, té massa i moment angular. És a dir, un forat negre que gira. El forat negre de Schwarzschild no gira. És un forat negre que no té moment angular, simplement té simetria esfèrica i prou. Bé, el primer candidat al forat negre es va trobar al 71 i era un candidat que es va veure molt indirectament. La matèria, aquest forat negre estava acompanyat, forma part d'un sistema binari, una estrella que està al costat està perdent massa i la massa és xuclada cap a dins del forat negre. Quan aquesta massa es xucla s'escalfa molt i emet raigs X. Aquests raigs X es veuen que venen d'una zona, no se sap exactament on, perquè el forat negre òbviament no es veu perquè és negre, però allò indica que allà hi ha un objecte molt compacte. Aquest objecte, a més, se sap avui dia que està deduït masses solars i no hi ha altra explicació que dir que això és un forat negre. Una estrella de neutrons se sap que és impossible. Bé, aquí als 80 hi va haver un descobriment important que per primera vegada es va veure de manera indirecta, es va veure l'evidència indirecta de la radiació gravitacional. En aquest cas eren dues estrelles de neutrons, de les quals ensenyaré més endavant, que orbiten, formen un sistema binari. Aquestes estrelles de neutrons, d'acord amb la teoria d'Einstein, emeten radiació gravitacional, per tant perden energia i per tant aquestes estrelles cada vegada giren en un període més curt i aquests senyors, Hales i Taylor, van estudiar amb molt detall aquest sistema i efectivament van veure que cada any perd una mil·limèsima de segon, o 70 mil·limèsimes de segon en el període d'aquest sistema, com a conseqüència de la
d'emissió o de rendició gravitacional. Si bé la rendició gravitacional no s'ha detectat en aquest cas. Bé, ara explicaré una mica la relativitat general. La mecànica newtoniana, l'espai i el temps són absoluts. La teoria especial de la relativitat el que és absolut és l'espai-temps. I una de les conseqüències de la teoria de la relativitat, la conseqüència bàsica, és que res pot viatjar a velocitat més gran que la llum. Cap senyal, res es pot propagar, cap causa-efecte pot ser més ràpida que el límit aquest que ens dona la velocitat de la llum. Doncs bé, la gravetat, Einstein ens diu en les seves equacions que l'espai és corba degut a les masses. Per exemple, aquí he pintat en vertical, aquí tenim el Sol, que està en repòs, aquest és un diagrama d'espai-temps, en vertical pinto el temps, multiplicat per C, perquè això tingui dimensions de longitud, C és la velocitat de la llum. Per exemple, això podria ser el Sol en una certa aquest any, i d'aquí un any doncs el Sol seria. I aquesta és la trajectòria de la Terra al voltant del Sol en aquest espai-temps. La Terra, és a dir, el Sol corre aquest espai-temps i la Terra segueix la línia més recta possible. La línia més recta possible resulta que és aquesta. Donada una certa velocitat inicial, aquesta és la trajectòria que seguirà. Que òbviament és una trajectòria corba, i si calculem la curvatura d'aquesta línia, això ens donarà, estarà relacionat, d'acord amb les equacions d'Einstein, en la distribució de massa que té el Sol. Això, efectivament, és el que substitueix la teoria de Newton de la gravitació. Aquí, òbviament, no sabem representar diagrames en 4 dimensions, però sí en 3. Per tant, l'espai-temps, òbviament, té 4 dimensions, té 3 d'espai i una de temps, però les d'espai, dues les hem eliminat i dibuixant només aquí el pla equatorial. La trajectòria aquesta de la Terra, projectada sobre el pla equatorial, òbviament és una el·lipse, que és la famosa el·lipse de Kepler. Aquesta curvatura, aquesta línia, s'ha de comparar, per exemple, amb aquesta, sobre una superfície esfera, una esfera sobre una superfície corbada. Aquí tenim, per exemple, un cercle, un meridià, o l'equador. Els meridians són cercles màxims, són les línies més rectes possibles en aquesta superfície. Són les geodèsiques d'aquesta superfície. Doncs bé, la geodèsica de la Terra en l'espai-temps, o la superfície entre cometes, aquesta cosa que anomenem espai-temps corbat, és aquesta corba. Això, direu, és molt corbat. En realitat, ho és menys del que sembla, perquè fixeu-vos que la distància del centre del Sol a la Terra són 10 a 8 quilòmetres. Mentre que la distància d'aquí, és a dir, quan ha passat un any per la Terra, és a dir, el temps que triga la Terra està aquí o està aquí, és un any, i això, un any són 30 milions de segons, quan multiplica la velocitat del llum, això són 10 a 13 quilòmetres. És a dir, la distància d'aquí a aquí, del centre, diguem, del Sol a la Terra, és, comparada amb aquesta distància és 100.000 vegades més gran que aquesta. Per tant, si hagués dibuixat això a escala, què hauria passat? No hauria vist cap curvatura. Això hauria començat aquí, això seria així, d'acord? Per tant, he comprimit molt aquesta figura perquè es vegi que això està corbat. Bé, aquest tipus de figura la tornarem a trobar. Per tant, són aquí, en aquests casos no en tindrem una mica perquè són importants per entendre. Bé, què són els forats negres? Els forats negres són regions de l'espai on la gravetat és tan intensa que no permet que res ni la llum pugui escapar. L'idea de forat negre ja, o en realitat no l'idea de forat negre, sinó estrella invisible, ja se l'havia conegut un físic de la Universitat de Cambridge, el 1783, John Michael, que ell havia pensat que si la velocitat d'escapament d'una estrella fos la velocitat de la llum, aleshores la llum pràcticament no podia sortir i per tant aquella estrella no la veuria, seria una estrella invisible.
Què és la velocitat d'escapament? Aquí hi ha una fórmula que es diu la velocitat d'escapament d'una partícula i que calculo la velocitat d'aquesta partícula, massa m, la massa no importa, en aquest cas, m seria la massa del Sol, de la Terra, per exemple, r el radi de la Terra. Doncs bé, la velocitat d'escapament ve donada per aquesta fórmula que simplement és 11 km per segon. És a dir, si disparem amb una escopeta verticalment i surt la bala a 11 km per segon, doncs aleshores aquesta bala no hi haurà perill que torni a caure sobre ningú a la Terra. Òbviament, les bales surten molt més i de tant en tant, quan es disparen a l'aire, tornen a caure i poden matar algú. Bé, doncs bé, si ara... Per tant, això és el que s'anomena velocitat d'escapament. És a dir, és la velocitat mínima que necessito per enviar una partícula, per llançar una partícula fora del camp gravitatori, diguem-ne, de la Terra. Bé, si ara si jo dic, bueno, ara, què passaria si aquesta velocitat és la velocitat de la llum? Bueno, doncs aquesta fórmula em diu, em dona una relació entre la massa i el radi. Aquest radi es diu radi gravitacional, o també radi més baix, i és el següent, és dues vegades g, la massa de l'objecte, dividit per c quadrat. Si aquí poso, per exemple, la massa del Sol, trobo que el radi gravitacional del Sol són 3 km. Si aquí poso la massa de la Terra, són quasi 10 mil·límetres. Bé, això, encara que això ho hem tingut, diguem, sense servir la mecànica newtoniana, aquest radi gravitacional és el que realment després serà el radi d'un forat negre. Per exemple, el cas del Sol, que seria 3 quilòmetres. Naturalment, el Sol té 10 a 5 quilòmetres, és molt més gran, per tant, no. Aleshores, el podem comprimir el Sol perquè ens doni 3 quilòmetres. Bé, en realitat sabem que això no és possible perquè el Sol és massa poc massiu, però si fos molt més massiu, la gravetat és l'única força, diguem-ne, capaç, malgrat que abans dit que la gravetat no era una força, simplement era una curvatura de l'espai-temps, però, per entendre's, diguem, la gravetat és l'única cosa que pot fer compatibilitzar tant un objecte com aquest. Una estrella de neutrons, per exemple, que tingués la massa del Sol, té un radi de 10 quilòmetres. Per tant, és possible col·lapsa la manera de crear forats negres, no es pot fer laboratori, però el que ho fa la naturalesa amb el col·lapse gravitacional. Si estrelles de 3 o 4 masses solars són impossibles després d'acabar, després d'acabar tots el combustible nuclear, etc., finalment col·lapsaran i es formarà un forat negre, o es dividiran i es formaran altres coses pot ser una estrella de neutrons o una nana blanca. Bé, per entendre un forat negre, el concepte bàsic és el concepte d'horitzó. L'horitzó és la línia de no retorn. I una manera d'il·lustrar què vol dir l'horitzó, crec que és aquesta figura. Imagineu-vos que tenim una cascada en un riu. Hem vist molt en pel·lícules que l'aigua del riu va augmentant a mesura que ens acostem a la cascada, cosa que és lògic perquè normalment a mesura que ens acostem a la cascada la fondària del riu disminueix i per tant l'aigua ha d'anar més de pressa per poder finalment saltar per aquí. Imagineu-vos que tinguéssim una companyia turística que es dedica, que té una sèrie de vaixells idèntics, que es dedica a transportar passatgers pel riu. Naturalment, aquests vaixells tindrien una velocitat màxima a la qual poden anar i si, per exemple, aquesta línia d'aquí és la línia que l'aigua tindria la velocitat aquesta, que és la màxima que ells poden anar, fixeu-vos que si jo posés un vaixell sobre aquesta línia i el vaixell intentés remuntar el riu a tota velocitat, no es mouria perquè l'aigua se l'enduria, però ell compensaria de manera que es quedaria quiet. Si arribés, per desgràcia, a travessar aquesta línia, doncs seria impossible que pogués tornar i cauria. Si aquí algú ha llançat un entrepà a l'aigua, diguem que aquest
atrapada, diguem-ne, deixarà, o una barca, o el que sigui, deixarà pel riu i ningú el podrà rescatar. A partir d'aquesta línia, aquests vaixells no s'hi poden acostar perquè és la línia de no retorn. D'acord? Bé, això és un punt. El segon punt és, ara imagineu-vos que aquests són tres joves que els agrada fer experiments i decideixen fer una cursa, es posen en aquesta posició, diguem, aquest està més cap amunt del riu, aquest una mica més gran, i aquest quasi bé toca la línia de l'horitzó, i posen els vaixells a tota pastilla i a veure si podem veure qui arriba abans. Bé, òbviament, ja es veurà qui arribarà abans. Aquest arribarà abans perquè aquest sempre viatjarà per aigües que es mouen a velocitat més petita. Aquest, en canvi, aquí l'aigua li costarà molt sortir d'aquesta zona, aquest li costarà molt més, i finalment tindrem aquesta situació. Entre el primer i el segon arribaran en un cert interval de temps, però entre el segon i el tercer encara hi haurà més interval de temps, perquè el tercer li ha costat molt. D'acord? Bé, doncs això exactament, ara anem a fer el mateix dibuix abans que hem fet de la curvatura del Sol i la Terra que dona la volta, a veure aquell mateix diagrama, amb aquell mateix diagrama, per seguir aquell mateix diagrama, per representar el col·lapse d'una estrella que forma un forat negre. I la figura és aquesta, que és una mica complicada, però en vertical hi ha el temps, com abans, en horitzontal hi ha el pla equatorial, comencem per aquí baix això simplement és l'equador d'una estrella que va col·lapsant. L'estrella va tenir cada vegada un radi, això a mesura que avança el temps, es va comprimint, d'acord? Bé, imagineu-vos que aquest és un senyor que està molt lluny, i imagineu-vos aquí aquestes línies vermelles que és llum. Aquesta línia vermella d'aquí és llum que s'envia en direcció radial però cap enfora, mentre que aquesta és llum que s'envia cap a l'estrella. Aquesta seria la trajectòria que seguiria la llum que entra i aquesta la trajectòria de la llum que surt. Bé, doncs imagineu-vos aquí, quan estem en aquest punt d'aquí, l'estrella ja ha col·lapsat bastant, ja és bastant més compacta, aquí el camp gravitatori, per tant, ja serà més gran, és a dir, la curvatura de l'espai-temps aquí serà més gran que era per aquí, i fixeu-vos que aquesta línia que vol sortir, aquesta llum que vol sortir, és una llum que envia l'estrella cap a l'infinit, doncs li costa una mica de sortir, finalment ja, a mesura que es posa 45 graus aquí, quan ja està suficientment llum. Ara imaginem, això seria com el primer vaixell aquell, el que estava més avançat. Després hi tindríem l'altra, que aquesta ja surt en un camp gravitatori encara més intens, curvatura més intensa, per tant l'espai-temps l'arrossega més, d'acord? Li costa més de sortir, està més estona i al final arriba aquí. I finalment aquest encara li costa més, està més estona aquí, finalment surt. Fixeu-vos que en l'interval en què arriben aquí, aquests dos senyals, encara que hagin sortit aquí amb intervals iguals de temps, aquí arribaran en intervals més grans de temps. Aquest interval d'aquí és més petit que aquest d'aquí. I fixeu-vos aquesta llum. Aquesta és llum que vol sortir, però que ja no pot sortir. Queda aquí atrapada. Aquesta és la llum de l'horitzó. Aquest seria un vaixell que queda clavat a sobre l'horitzó, la línia de l'horitzó. Ella vol sortir, la llum vol sortir, però no arribarà mai a l'infinit. Això és el que fa l'horitzó i aquí ja s'ha format un forat negre. Aquesta cosa que he pintat, això és el que s'anomena un pont de llum. Res pot viatjar a velocitat més gran que la llum. I això què vol dir? Es tradueix en aquest tipus de diagrama que una partícula aquí sempre s'ha de moure aquí dintre. Per exemple, aquesta partícula negra és una partícula que caurà cap al forat negre i sempre s'ha de moure dintre d'un pont de llum. Imagineu-vos el pont de llum aquí. Una partícula aquí ja no podrà sortir. Per què? Perquè per sortir hauria de sobrepassar aquest pont de llum. Hauria de sortir d'aquest pont de llum, cosa que és impossible, i per tant queda atrapada i per tant per això es diu això un forat. Es diu un forat perquè qualsevol cosa que entri ja no sortirà mai més. I per què es diu negre? Es diu negre perquè fixeu-vos que aquest senyor d'aquí que està observant llum que ve d'aquesta estrella, aquesta llum cada vegada li arriba més retardada en el sentit que si aquesta llum s'emet en una certa freqüència fixa,
Aquesta freqüència d'aquí cada vegada la veurà més desplaçada cap al roig, finalment cap al vermell. Fixeu-vos també que aquest senyor d'aquí mai arribarà a veure desaparèixer l'estrella, sempre rebrà senyals de llum que estan aquí, que han sortit molt a prop de l'estrella. Ell el que veurà és que aquella cosa es va congelant, però mai desapareix. El forat negre no es pot veure, i a més és negre. Llavors que aquí no hi ha cap superfície. Aquesta superfície, Quirin és buit. Al final hi ha la singularitat, la singularitat no sabem què passa, per ara no ens podem entretenir amb això, i afortunadament la singularitat sempre queda manegada per l'horitzó i podem fer física sense saber massa de la física que passa aquí. Això és un forat negre. Els forats negres tenen propietats importants i remarcables. Per exemple, això ara he pintat només dos forats negres que s'acosten i hem pintat aquí els horitzons. Aquesta línia vermella són els horitzons. Aquests forats negres s'acosten i formen un tercer forat negre. Doncs bé, hi ha un teorema que va demostrar Hawking, que és el famós teorema de l'àrea, que diu que l'àrea d'un horitzó, en aquest cas, l'horitzó és un cercle, però aquest cercle, com que hem eliminat la dimensió, en realitat és una esfera. És una esfera que té un radi, que té el radi d'esbarça, per exemple. Doncs bé, l'àrea d'aquest horitzó, d'aquesta esfera, no pot disminuir. Doncs bé, el que no pot disminuir, dos forats negres, això és fàcil de veure, poden donar un tercer però al revés. I quan passa això, quan aquests dos forats negres xoquen i donen un tercer forat negre, aleshores s'emet radiació gravitacional. I es pot arribar a emetre fins a un 30% de la massa involucrada aquí en forma de radiació gravitacional. Això és molt. Pensem que el Sol, durant tota la seva existència, emetrà un 1% de la seva massa en forma de radiació electromagnètica. Bé, els forats negres tenen una altra propietat, que és que no tenen pèls. Això vol dir que tenen només massa, tenen només un angular, poden tenir càrrega. A la pràctica, el que normalment es formarà a través de matèria que és neutra, simplement els podem descriure només en dues quantitats, la massa i el angular, i, com deia Chandrasekhar, són els objectes macroscòpics més perfectes i simples de l'univers. Es poden descriure només en dues quantitats, igual, de fet, en menys quantitats que podem descriure les partícules elementals. Bé, ara passarem a les ones gravitacionals. Bé, bàsicament tot el que coneixem de l'univers ho coneixem a través de les ones electromagnètiques. Les ones electromagnètiques tenim la llum visible, que és el que utilitzem per mirar en telescopis. Ara ja no tenim aquí Galileu amb el seu telescopi, són telescopis més sofisticats. O tenim el Hubble, que dona unes imatges fantàstiques, que està a l'espai. O tenim microones, que són ones amb longitud d'ona més gran que la llum visible, o ones de ràdio, que tenen longitud d'ona de centenars o milers de quilòmetres, o raigs X, que en canvi s'han de veure des de l'espai també, o raigs gamma, que són... Tot això és radiació electromagnètica, és el mateix fenomen electromagnètic. Ve descrit per les equacions de Maxwell i l'única cosa que varia és les freqüències o longituds d'ona d'aquestes. Bé, també ens arriben alguns raigs còsmics, que són protons, etc., però bàsicament tot el que coneixem de l'univers ve a través d'aquesta finestra. Les ones gravitacionals són ones d'espai-temps i és una altra, una nova finestra, com deia el David, per observar l'univers. Bé, podem entendre que és una ona gravitacional, de fet, si entenem que és una ona electromagnètica. Això podem entendre de la següent manera. Diguem, els ingredients per tenir una ona és, per exemple, la llei de Newton o la llei del Coulomb de l'electromagnetisme. Diguem, aquí tindríem una càrrega positiva i sabem que si posem aquí una càrrega Q petita aquí dalt, aquesta càrrega Q petita, si és positiva, quedarà hi ha una força de repulsió que és inversament proporcional a la distància al quadrat. Si és la massa, aquí tenim una massa, la massa de la Terra, si posem una massa com nosaltres, aquí a una certa distància hi ha una força, diguem-ne,
Això és simplement la descripció de Newton de la gravitació, que va inversament proporcional a R quadrat. Bé, aquest és l'ingredient. L'altre ingredient és l'ingredient de la relativitat especial, que diu que res pot viatjar a velocitat superior a la llum. Una manera, és dir, si no ens agraden les fórmules, de fet, podem entendre que aquest dibuix ens diu la fórmula. Aquest dibuix ens diu que, si jo dic la intensitat o la força que sobre una partícula sobre aquí serà en la direcció d'aquestes línies, que són línies de força, que surten radialment des del centre, i simplement, per saber la intensitat, he de calcular la densitat de línies. Perquè la densitat de línies, fixeu-vos, com que hi ha, si jo agafo aquí una esfera de radi R o una esfera de radi més gran, el nombre de línies que travessen l'esfera és la mateixa, independentment del radi de l'esfera. Com que a les esferes augmenta la seva àrea va com R quadrat, doncs això vol dir que la densitat de línies és inversament proporcional al radi quadrat. Per tant, la densitat de línies ens indica directament la força. Per exemple, aquí la densitat de línies és més gran que aquí. Per tant, aquí hi ha més força que aquí. Doncs ara hem de posar l'altre ingredient. L'altre ingredient és que res pot viatjar a la velocitat de la llum, i per tant, ara imaginem-nos que jo, per exemple, ho fem per la càrrega o podem fer per la massa, és igual. Agafem una càrrega i la movem cap aquí. Aleshores, ara dibuixem les línies, ara dibuixem només una línia. Naturalment, d'aquesta càrrega surt aquesta línia, radialment com abans. Ara això és el dibuix en un cert instant de temps. Però, fixeu-vos que aquí, per exemple, en una zona suficientment llunyana, si la llum no ha tingut temps per anar, mentre jo he fet aquest moviment, la llum no ha tingut temps per anar d'aquí a aquí, doncs aquestes línies no s'hauran mogut. Elles segueixen apuntant en la direcció anterior perquè elles no saben que jo he mogut la càrrega. D'acord? Aleshores, què es produeix? Es produeix una dislocació de línies. Fixeu-vos que aquí, ara la força, per exemple, que jo ara potser tinc una càrrega aquí, la força ja no és en la direcció radial, sinó en la direcció tangencial, en la direcció transversal. Si ara jo fes aquest dibuix al cap d'un cert instant, aquesta dislocació la trobaria aquí dalt. I això s'anirà propagant a la velocitat de la llum. Si ara jo vaig movent això, doncs aquestes dislocacions es aniran creant i es aniran propagant en la direcció de la llum, i la força que faran sobre les partícules és aquí transversal. Si la llum, la direcció de propagació de l'ona és cap allà, doncs la força que faran és sempre transversal. Això mateix passa exactament en el cas electromagnètic. I la cosa important és que ara, si un calcula, això està dit aquí, però no vull entrar en detalls, perquè ens diria massa, si un calcula ara la densitat de línies que travessen, per exemple, un anell que jo dibuixi aquí, faci un anell, faig un anell perpendicular a la pantalla, trobaria que la força, que la densitat de línies és inversament proporcional al radi, a R, no a R quadrat. Què vol dir això? Que aquesta força sempre serà més gran que la força radial que hi ha. La força radial va com 1 sobre R quadrat, la força aquesta transversal va com 1 sobre R, i aquest és el misteri de la radiació electromagnètica. I és també el misteri de la radiació gravitacional, perquè aquesta 1 sobre R la podem veure, la podem experimentar a l'infinit. Això és el responsable que les ones puguin propagar-se, puguin propagar informació, etc. I això ho passo una mica ràpid perquè és més tècnic. Bé, doncs bé, l'hem fet per una ona gravitacional, però electromagnètica, per l'ona gravitacional podem pensar el mateix. Fem un espai, que pràcticament és pla, i podem utilitzar la llei de Newton, etc. Bé, doncs ara aquí tenim una ona gravitacional. Imagineu-vos que això són aquestes fluctuacions, això és molt semblant al cas electromagnètic, d'acord? Però són fluctuacions d'espai-temps. Imagineu-vos que aquí jo tinc una partícula que està en repòs, i aquesta partícula li arriba a l'ona i no passa res. És a dir, no és com
això no ens ho hem d'imaginar com que jo estic allà sobre una barca al mar, m'arriba una hora i l'estómac em puja una mica cap aquí a la boca, no? Quan arriba l'ona, no? No, arriba l'ona gravitacional, és la curvatura d'espai-temps, jo estic en repòs, segueixo en repòs, no noto absolutament res passa. D'acord? Però alguna cosa passa si passa una ona gravitacional. Bueno, i com ho veig? Bueno, però si en canvi jo miro, ja veus que jo soc un d'aquests, si ara jo miro una altra partícula, una altra persona que està allà en una altra barca, en aquest espai-temps, jo sí que veuré que aquell altre es mou, quan passa l'ona, es mou respecte a mi. D'acord? Ell no notarà res, o ell no notaran res, cap sensació estranya, no notaran res, tenen un repòs i és l'espai-temps canviat localment, no noten res, però si calculo ara la distància entre aquests dos, veuré que hi ha canvis en la distància. I això, aquests canvis, provenen, diguem-ne, de la propagació d'aquesta ona. L'ona va en la direcció cap allà, i els canvis són perpendiculars, i el tipus de cosa que fa, per exemple, una ona, bé, i això, aquesta quantitat H, és la quantitat que ens diu el canvi, si L és la distància que uneix que hi ha aquestes dues partícules, doncs H és la distància relativa, com ha canviat la distància relativament a la distància. Això és el que els detectors aquests de l'aigua van detectar, aquesta quantitat H petita. Bé, quin és l'efecte que fan les ones? Aquí ara agafaré una partícula i agafo no una altra, sinó que agafo moltes altres que les poso al voltant meu. Jo seria aquesta partícula i ara miro la distància entre aquestes altres partícules. Quan passa l'ona, el que passarà és que la forma que agafaran aquesta cosa serà una elipse i després serà una elipse cap a l'horitzontal, després una elipse vertical, etc. Això és l'efecte que fan les ones. Aquí molt exagerat seria si tinguéssim ones tan freqüència tan baixa que poguessin afectar una persona, aquest és l'aspecte especial. Bé, com podem produir ones gravitacionals? El que hem de fer és, he dit abans, és simplement canviar una massa de lloc. Com puc canviar una massa de lloc? Doncs agafar dues masses unides per la molla. Fixeu-vos que és impossible canviar només una massa de lloc. És possible, per exemple, canviar una càrrega elèctrica de lloc. Agafo una càrrega elèctrica, jo soc neutre elèctricament, i la moc així, això es pot fer. Però en canvi, això no ho puc fer amb una massa, perquè quan faig això amb una massa, n'hi ha una altra que es mourà, també. Puc fer un salt, però aleshores el centre, la Terra es mou una miqueta, canvia de tal manera que en realitat el centre de la massa no canvia. És per això que la radiació gravitacional té aquesta forma quadrupolar, no surt en la direcció, diguem-ne, estrictament perpendicular al moviment de les masses, sinó que surt formant aquesta mena de banc, aquestes quatre direccions que són les direccions quadrupolars. Doncs bé, això és una manera de formar ones gravitacionals. En el laboratori, la manera més pràctica de formar ones gravitacionals seria agafar un cilindre d'alumini, per exemple, etc., fer-lo girar a gran velocitat. És a dir, tot el que tingui el que s'anomena tècnicament un moment quadrupolar. I la potència que radien i l'energia que radien per unitat de temps bàsicament són 10 a la 52, que és una unitat brutal d'energia, són conversió de 100.000 masses solars en energia per segon, i aquestes quantitats, que això és el radi gravitacional de l'objecte que gravita, dividit pel radi que té. Per tant, si l'objecte és molt compacte, si és un forat negre, això serà de l'ordre 1. Per tant, si en canvi és un objecte no gaire compacte, com això, o la Terra, o el Sol, o el sistema solar, això serà molt petit. I això és la velocitat que té l'objecte, o els objectes que estan implicats en aquest moviment, que produeixen ones gravitacionals dividit per la velocitat de la llum. Per tant, objectes molt relativistes produiran molta potència radiada. Aquí, al laboratori, per exemple, 100 tones d'acer girant a una freqüència de volta per segon,
emetrien una quantitat infinitesimal de 10 a menys 24 watts. Això és impossible de detectar. Podem tenir, les fonts principals serien sistemes binaris. Per exemple, dues estrelles, una orbita al voltant de l'altra, a 3 anys llum, 3 anys llum és la distància que hi ha a l'estrella més propera. Això ens dona una potència de 10 a 19 watts, en forma de radiació gravitacional. Però, clar, arribarien aquí a la Terra, aquesta cosa està molt lluny, arriben molts pocs watts a la Terra per metre quadrat. Compreu la radiació electromagnètica del Sol. La radiació electromagnètica del Sol són 10 a 26 watts. Però a la Terra, perquè el Sol ho tenim molt a prop, ens envia 20 watts per metre quadrat, en forma de radiació electromagnètica. En canvi, la radiació gravitacional, aquest sistema, és més petit. Ara, aquest sistema binari dels que he parlat abans, que va ser el primer indici directe de radiació gravitacional. Aquí tenim dues estrelles, que són estrelles de neutrons, que tenen 1,4 masses solars cada una, i orbiten en un període de 8 hores. La distància que hi ha entre les dues és la distància, és el diàmetre del Sol. Imaginem el Sol, estaria aquí. Però tenen una massa que és, aquí hi ha pràcticament el doble de la massa del Sol. 1,4 més 1,4 de la massa del Sol. Tenen 3 vegades la massa del Sol. Aquests objectes tenen uns 12 quilòmetres de radi i orbiten, i el període de l'òrbita són 8 hores. Doncs bé, com que emeten radiació gravitacional, d'acord amb la teoria d'Einstein, aquestes masses cada vegada es postaran més, el període cada vegada serà més petit, i l'augment, el decreixement, és de 10 a 12 segons cada segon. És a dir, això que són 70 mil·linèsimes de segon cada any. Això, òbviament, és una cosa petita, però s'ha pogut observar, i gràcies a aquesta observació, aquests senyors van prendre Nobel l'any 93, durant 8 anys van experimentar amb aquest objecte. Aquest objecte es pot observar molt bé perquè una de les estrelles és un púlsar que emet en un període de 0,59 segons. Això, el període del púlsar vol dir, bàsicament, és la rotació del púlsar. Aquest púlsar, aquesta estrella de neutrons, dona una volta, cada 0,059 segons dona una volta. Cada segon dona bastantes voltes, i això és molt relativista, perquè la velocitat de l'equador d'aquest és 0,3 vegades la velocitat de la llum. Bé, objectes que emeten ja amb més potència. Per exemple, aquest objecte, una estrella de neutrons, que seria aquesta, en un forat negre. Això poden emetre 10 a 39 watts, etc. Si estan a 300 anys llums, arribarien aquí a 0,3 watts per metre quadrat, i finalment el cas de la fusió, que és el cas més. També hi ha un cas en què s'emet molta radiació gravitacional, que és el cas de les supernoves. La supernova és la formació d'una estrella de neutrons o d'un forat negre. Els dos són objectes molt violents. Per aquesta supernova del cranc, si la supernova del cranc hagués tingut lloc l'any passat, per exemple, doncs això els detectors de noció gravitacional haurien detectat la radiació gravitacional. Va ser que la supernova del cranc va passar a la nostra galàxia, i una supernova com aquesta no passa passa més o menys una cada 100 anys a la galàxia, i això no s'ha pogut observar més. Però en el cas de la nebulosa del cranc s'ha pogut identificar on està l'estrella de neutrons. Aquí hi ha una altra galàxia, una altra supernova on s'ha format un forat negre no es veu, però en aquest cas la formació pot ser 10 a 46 watts, o la potència radiada, o 10 a 44 watts. Finalment, el cas, que de fet és el que ens interessa ara, és el cas de dos forats negres que col·lisionen, orbiten un entorn de l'altre, en perdent energia per radiació gravitacional, finalment col·lisionen, formen un tercer forat negre, que el forat negre perd tots els pèls, de manera que queda només la seva massa triangular, i això és el que s'ha produït. Quin tipus de senyal podem esperar d'aquest tipus d'objecte? Aquí tenim els dos forats negres que orbiten. El tipus de senyal és aquest senyal està relacionat, aquesta és l'H que deia, l'H
és jo tinc dues masses i miro quan arriba la radiació gravitacional, aquestes dues masses canviaran la distància entre elles una mica, un delta L sobre L, i això és aquest H que es mesura. Doncs això té aquest aspecte, diguem. Tinc aquí una freqüència, diguem aquí una freqüència baixa, després va augmentant, perquè el període, a mesura que van perdent energia, cada vegada l'òrbita és més curta, per tant el període augmenta, la intensitat també augmenta, és a dir, la H aquesta cada vegada més alta. Després hi ha un punt quan es fusionen, diguem, això només es pot calcular a base de supercomputadors, és un càlcul molt complicat, i finalment, quan ja es forma això que se'n diu el bring down, quan ja queda un únic forat negre que perd ràpidament tots els pèls i finalment ja queda capcionat. Aquest és el tipus de senyal que s'espera amb aquest fenomen que és dos forats negres que van orbitant i finalment arriben a col·lisionar. Doncs bé, aquest és exactament el senyal que es va detectar. I com es va detectar això? Es va detectar amb una cosa que s'anomena un interferòmetre de làser, que són aquells instruments que he ensenyat, que tenien... Aquí tenim bàsicament dos braços, que amb l'aigua són dos braços de 4 quilòmetres de longitud. Aquí tenim una font d'ones de làser, d'una única freqüència. Enviem llum a través d'aquí. Aquest és un mirall que divideix la llum en dos feixos, una cap aquí i l'altra cap aquí. I aquí és un mirall que simplement retorna la llum. Aleshores, quan retorna, aquest mirall també fa que la llum vagi cap aquí i aquest també fa que la llum. Per tant, aquí aquestes dues línies de llum d'aquí, o ones pintades així, és la superposició, diguem-ne, de la llum que ha viatjat cap allà més de la llum que ha viatjat cap aquí. Si les longituds són idèntiques, naturalment aquesta cosa es superposarà, no hi haurà interferència, és a dir, la interferència serà positiva i s'il·luminarà això molt menys. Si en canvi hi ha canvis, doncs això, superposar aquestes llums, doncs veurem interferència i això permet mesurar petits canvis en la posició o la distància que hi ha entre aquestes partícules, entre aquest mirall d'aquí i aquest mirall d'aquí. Això, en l'experiment de l'aigua, és una mica més complicat, són aquests dos, L1, aquests dos, diguem-ne. Un és, aquí tenim, en comptes d'haver-hi només dos miralls, de fet n'hi ha 4, i la llum es fa viatjar, la llum ve d'aquí, es divideix, va per aquest braç o per aquest altre, que tenen longituds de 4 quilòmetres, i no feia només un viatge d'anada i tornada, sinó que se li fa donar 300 vegades. De manera que la llum, en realitat, quan arriba aquí al detector, al fotodetector, el feròmetre, ha fet més de 1.000 quilòmetres de distància. D'aquesta manera és per millorar, diguem-ne, la precisió. Aquí, en vertical, hi ha la H, aquesta que s'espera mesurar, la H són 10 a menys 23, en freqüències de 100 Hz, és a dir, 100 cicles de segon. Per exemple, 10 a menys 21 representa que el canvi que han fet aquestes dues masses, que això és el que va detectar l'aigua, el canvi que han fet aquestes dues masses és una mil·lèsima part d'un protó, de la longitud d'un protó, que és un fermi. Això pot no impressionar, però diguem això, en físic això l'impressiona molt. Com és possible mesurar aquesta quantitat, que és inferior, diguem, al radi d'un protó. Si ho passem, si la longitud d'una mil·lèsima part d'un fermi no impressiona, pensem que això és equivalent a mesurar variacions en la longitud d'aquí a l'estrella més propera, que són 3 anys llum, amb una precisió del gruix d'un cabell humà, d'una dècima de mil·límetre. Això és que aquells senyors van idear, fer aquesta mesura per poder detectar les ones. El
que fan és que canvien això tampoc, però aquells senyors es van imaginar que això es podia arribar a construir un instrument per detectar-ho i simplement a dintre d'aquests braços hi ha uns tubs, aquí es troben els dos tubs, en aquests tubs hi ha un buit que és 10 o menys 12 vegades amb una pressió que és 10 o menys 12 vegades la pressió atmosfèrica. Només per treure tot l'aire que hi ha allà dins triguen 2 mesos. És els buits, perquè això són 10.000 metres cúbics de volum que s'han de buidar per evitar que qualsevol partícula dintre d'aquests feixos que et xoqui contra un dels miralls destrueix completament l'experiment. Aquests miralls estan penjats de manera que estan molt aïllats de qualsevol vibració de la Terra. No obstant, per molt aïllat que tot estigui, per exemple, quan el pàrquing que hi ha allà al costat d'aquests laboratoris, quan la gent tanca la porta dels cotxes, doncs aquest senyal, els detectors aquests el detecten perfectament. Quan el Livingstone talla un arbre amb un d'aquells boscos que hi ha per allà i l'arbre cau, doncs ja és un desastre total. Bé, aquest és el senyal que es va detectar. Fixeu-vos que és un senyal que aquest és quan s'ha netejat tot. Això ho va detectar Hanford, a l'estat de Washington, i això el d'Illinois. I aquí s'han superposat, el d'Illinois ho va detectar abans, això volia dir que la ona gravitacional venia més aviat del sud, i aquí hi ha la freqüència aquesta que es va fent cada vegada més ràpida, i aquí és com canvia la freqüència. Com canvia la freqüència, és una cosa que em diu xirc, fa una mena de soroll, si ho féssim amb ones de so, seria una mena de soroll d'aquest estil, una cosa així, com un cant d'un ocell, amb la freqüència i després desapareix. La informació que dona aquest canvi de freqüència ens dona directament, bàsicament, una combinació de masses dels objectes. I la gent quan va veure això va veure automàticament que això eren forats negres segur, perquè hi havia com a mínim 30 masses solars. Després, bé, el mateix any, el dia de Sant Esteve, es va detectar un altre esdeveniment d'aquests. Aquest, mentre que aquest va durar 0,2 segons, aquest altre va durar un segon, i és menys intens, fiqueu-vos aquí el soroll, i veiem moltes oscil·lacions, abans no s'acaba, hi havia moltes oscil·lacions, el soroll és molt gran, i extreure això és una cosa que és el que fan els experimentadors, i hi ha la comparació entre els dos esdeveniments, el del 14 de setembre i el del dia de Sant Esteve del mateix any. Bé, aquí són les dades dels dos, diguem-ne. En aquest cas, els forats negres un tenia 35 masses solars, l'altre 29, el forat negre final té 62 masses solars, i el seu moment angular és 0,68, que és 68% de la màxima possible. 1 seria el màxim que pot tenir un forat negre. És un forat negre d'aquest, que ha quedat aquí, i l'energia radiada, és a dir, en tot això, si sumeu les masses, s'ha perdut 3 masses solars. L'energia, per tant, s'ha radiat l'energia que és equivalent a la conversió de 3 masses solars amb una fracció d'una centèsima de segon. Això és una lluminositat de 10 a la 49, és sens dubte l'esdeveniment més catastròfic, més violent mai vist. Són 3 masses solars convertides en energia, i això ho van detectar aquests detectors. La distància és 10 a la 9 anys llum, està molt lluny, diguem-ne, està un dècim de la distància màxima que és visible. I l'H aquesta va ser 10 a la menys llum. Bé, aquí hi ha l'altre esdeveniment, aquest eren 14 masses solars, 7 mitja, etc. Hi ha 3 possibles detectors, però veig que ara ens hem passat d'hora. I bé, ara en aquest moment l'experiment no està funcionant, s'està tornant a posar aquests experiments, sempre s'estan millorant, i s'espera que aquest Virgo, que és un
tipus de detector semblant, un instrument semblant d'Itàlia, prop de Pisa, doncs arribi a la precisió que té l'AIGO per poder, quan tinguem 3 detectors i més, doncs podem saber molt bé d'on ve el senyal. I ara sabem que el senyal ve d'un cert, més o menys, de la direcció de Magallanes, de la galàxia de Magallanes, però no sabem gaire precisió. Bé, a través de les zones gravitacionals podem saber coses que no podem saber en les zones electromagnètiques, perquè hem vist per primera vegada flers negres. Els flers negres el que emeten és pura radiació, és pura curvatura d'espai-temps. Els hem vist directament, perquè els senyals el que hem detectat. Aquí hi ha una llista de coses que es poden, però, per exemple, la formació d'una estrella de neutrons o d'un forat negre, una gran supernova, doncs és una cosa que no veiem res, perquè la llum de la matèria que hi ha al voltant se la fa obscura. Doncs bé, s'ha obert una nova era a l'astronomia que esperem que doni molts èxits. Crec que Einstein estaria molt content i moltes gràcies. Moltes gràcies, Enric. Si teniu comentaris o preguntes, us passo el micro per aquesta